Bé, home, evidentment per a un fill del poble no hi ha honor més gran que poder arribar a ser alcalde i evidentment, però així ho ha fet palès en tots els escrits que fem en el programa de festes any rere any. No? Estic molt orgullós de poder treballar pel meu poble. La meva experiència política era pràcticament nul·la, però bueno, les inquietuds i el moment de vida que vaig arribar a alcançar em va permetre començar en aquesta aventura. No hi ha res millor que poder aportar allò que has vingut pensant durant any rere any, no? Per al teu poble, que consideres que és el millor. I bueno, lo primer ha sigut, després de molts anys de tota una democràcia governats per el Partit Popular, perquè Agres és un referent per al Partit Popular, vam poder clavar el cap ahir i dur endavant les nostres idees, no? Sobretot la nostra forma de ser, el nostre tarannà, el nostre estar a prop del veí, que és lo important, i escoltar el que el veí te comunica i el que a ell li preocupa. No? Bàsicament, nosaltres teníem clar que Agres és un referent en els pobles del comtat turístic. No? I sabem que si volem fixar la població, que és la despoblació és un dels principals mals que afecten a la població o als territoris rurals, si volíem, tenien que crear llocs de treball, tenien que crear ocupació, tenien que crear, dinamitzar econòmicament el poble, que la gent se pugui guanyar la vida en el poble i que pugui treballar en el poble, viure i treballar, no només viure com molts de nosaltres estem obligats a fer. No? I dinamitzar sobretot el tema hostaler, dinamitzar sobretot el tema de turístic, potenciar els recursos, dinamitzar-los. Se va crear una associació que està duent una gran tasca a favor del turisme en el que és el territori de la Serra de Mariola, l'associació Serra Mariola, a la qual pertanyem els 7 pobles del territori pròpiament dit de Mariola i alguns altres que han anat afegint-s'hi, que van afegint-se a poc, conforme veuen que les sinergies que se poden crear dins del nostre territori. Temes d'infraestructures, temes que no es veuen massa, com pugui ser treballar per a la xarxa de l'aigua, per a optimitzar la xarxa de l'àvia, la gestió se fa des de l'Ajuntament, en els pocs o mínims recursos de què disposem. Se fa aquesta gestió i hem anat potenciant la xarxa, optimitzant-la per a que no tingui pèrdues i per a que resulti el més rendible possible. Tot això abundar en que el servici sigui el millor possible. No? I d'altra banda m'han pres també les tasques de posar guapa Agres. No? Posar guapa Agres significa que hem intentat que Agres estigui neta, molt neta, que sigui un referent, que la gent quan vinga diga collons, quin poble més net que tenim. No? Eixa tasca, tot i que a voltes per la cultura, per conforme som, perquè l'incivisme de moltes persones no ens ho permet i és moltes vegades pegar-se contra una paret, però l'esforç s'ha fet ahir des del primer dia, se segueix fent i se seguirà fent. Vull dir, programes d'empleo per a contractar a gent que mantingui la neteja, contractació del personal que faci falta per a que això es dugui endavant, això ho han tingut clar. I després a nivell d'infraestructures, tots els camins rurals, pràcticament tots els ramals, veïns que necessitaven que el seu camí rural s'apanyara perquè tenia desperfectes, hem anat sempre estant ahí al peu del canyó en companyia dels agricultors i d'aquells que han volgut els camins rurals. N'hi ha una xarxa molt àmplia i a poc va fent-se, sempre comptant amb les ajudes dels organismes supramunicipals, evidentment, i hem anat ahir fent una tasca molt important. I sobretot, en l'anterior legislatura, una gran fita que s'ha aconseguit va ser la restauració de la Cava Gran. No és que l'hagi feta l'Ajuntament d'Agres, però sí que l'hem propiciat, sí que l'hem recolzat i sí que hem insistit sobre ella. La Diputació va adquirir en l'any 2008 la Cava Gran,
i havia quedat ahí simplement adquirida i en l'estat que originalment se va adquirir, i hem anat insistint fins que ho hem aconseguit que Diputació invertisca els diners que feien falta per fer del monument icònic de la Serra Mariola el que mereix ser, que és la icona de Serra Mariola i coneguda per tot arreu del País Valencià. I per últim, seguir escoltant a la gent, esperar que ens diguen i pensar que estem en el millor poble del món i que ningú puesto millor que així han d'estar. Han de fixar la població, els han de donar l'oportunitat de que visquen amb nosaltres i de que visquen plenament i en tots els serveis i recursos que es pugui disposar qualsevol família del País Valencià.